serà el resultat d'aquest treball en xarxa entre tres municipis de l'àrea metropolitana, diguéssim, en sentit ampli, i que vol ser la llavor precisament d'una reflexió conjunta, però també de la proposta, no? i de la lluita conjunta dels municipis i les entitats socials per continuar innovant i donant resposta a una xacra social que tenim al nostre país, com és la pobresa energètica.